per què ha de ser seriós un home que es lleva 4:45? És un tio molt sentit de l'humor que es lleva 4:45, aquest sóc jo. Continuï, sisplau. Un que diu, de l'àrbitre no em vull parlar perquè ens ha robat el partit. No, és que jo no dic... jo intento donar a la gent, als oients, elements de diversos cantons perquè facin el seu propi punt de vista. Jo tinc una presència opinadora molt concreta, quan comença el programa a les 7 i després a les 8. Però en general qui opinen són els altres. No, afortunadament qui escolti el matí de Catalunya Ràdio sentirà, jo crec que amb bastanta llibertat, molts punts de vista. El poder econòmic i el poder polític, sobretot el poder econòmic, ja no censuren. Senzillament el que fan és intentar imposar la seva agenda. Decidir de quines coses es parlarà i de quines no. Així, l'aparença del funcionament normal i transparent de la societat democràtica, dels mitjans de comunicació, no es perdrà mai. Jo crec que és contra això que hem de lluitar els periodistes, perquè en termes de poder dir les coses es pot dir tot. Jo crec que qui em coneix sap perfectament com sóc, però jo crec que Montserrat és una de les realitats esplèndides d'aquest país. Per desgràcia, és massa bonic per ser veritat que algun dia li preguntaran a la gent què vol pel futur del seu país, no? Quan arribi el moment ja t'ho contestaré. Em sembla interessant en els llavis i en el cervell d'una persona com Brossa. Jo crec que està bé que hi hagi gent que pensi això en aquest país, però no hi estic d'acord. Jo crec que el Barça... Jo crec que és fantàstic per Catalunya tenir un equip que pot ser campió d'Europa. Jo crec que un telediari en espanyol des de Barcelona podria aportar una mirada d'estat plurinacional, de realitat diversa. Ells ho perden. Sí, jo crec que fan bé de malfiar-se, perquè hi ha molt periodista que el que fa és... explicar a la gent que ell té la veritat. La gent sap que això no és possible. Jo crec que la gent percep una diferència molt gran entre el que predica i el que fa. El cas més paradigmàtic és la cadena COPE. Difícilment podríem trobar una ràdio més antievangèlica. No tinc idea de com ha de governar-se la corporació, vull dir que no hi he dedicat molt de temps, però sona bastant raonable que això que interpreto que em dius és la societat civil representada en els òrgans de govern, no? I no només els partits polítics. Això sona bastant raonable, sí. Però, evidentment, la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió és l'organisme públic de radiodifusió i d'internet d'aquest país. De tota manera, allà on no arribin els llocs en el Consell d'Administració, crec que arribem els periodistes amb la nostra feina. I jo procuro que tothom qui té alguna cosa a dir passi pel programa.